bona tarda, com esteu? Bona tarda, què tal? Hola, Hola, bona Natàlia. tarda, com estem? Què et Molt sembla bé, i la tu? música per introduir-te? Molt bé. Què, t'agrada? Sí, Sí, t'agrada? l'educació i tal, jo crec que va bé. El És tema una de... guerra que tens perdudíssima, Marc, ja m'estàs veient, eh? No tens Estic ni un aliat en aquesta. Estic supercontent. intentant que el David canviï la música, però no para de tenir més i més fans, aquesta música. Així és. Bueno, També si bueno. fa una pregunta en directe, no crec que... Si dius que no, que ho podries dir, eh? Ho podries dir perquè, o sigui, el Marc, que és el seu podcast, ho diu, pues, tu ho podries dir. Bueno, ja, doncs el seu. Els Correcte. convidats són més polite. Però bueno, jo crec que per educació i tal, doncs pues, bé, no et van. Queda bé. Fantàstic. Doncs bueno, si l'altre tries dia... La foto aquesta... Espera, espera, Marc, Digues, és la digues. foto aquesta, perquè, i així podem introduir el tema, però és una foto en la que, bueno, tu i la Natàlia, ara potser ho expliques tu, no? Però que us coneixeu de fa temps, i de fet aquesta foto és una foto treta en un event en el que veu coincidir. Quin event és aquest, Marc? Exacte, l'IoT Stars. Organitzo, entre altres coses, la comunitat d'internet de les coses de Barcelona, iot.barcelona, si ho vols mirar. I durant els Mobile World Congress, una cosa que fa 10 anys, no?, tenia el que volia fer era trobar-me tota la gent que feia Internet de les Coses i venir al Mobile World Congress trobar-me'ls, no? I llavors vaig decidir organitzar una festa fora el Mobile World Congress, que es diu IoT Stars. I històricament convidava startups a presentar productes i ara ja hem reduït el nombre de startups i hi ha més experts parlant i menys startups. I la Natàlia, a la tornada de la pandèmia, no?, ella va presentar la seva startup, el seu producte, que espero que ens l'ensenyarà avui. I tant. I la veritat és que va tenir superèxit. O sigui, encara hi ha gent que em parla d'ella, que estava a l'audiència 2 anys després d'aquest event. Així que qualsevol que estigui aquí, el 26 de febrer, a les 6 de la tarda, a l'antiga Fàbrica d'Am, tornarem a fer l'IoT Stars. Molt bé. Natàlia i David. Perfecte. Serà la desena edició o ara? Serà la novena. Serà la novena, però en realitat fa 10 anys ja vam fer la primera edició, però a través d'una altra empresa que i li vam dir d'un nom diferent. Vale. Llavors, amb el que vaig coorganitzar aquesta primera edició, no, vam dir hem de fer la nostra pròpia festa, no l'hem de fer per altres, però va ser una mica drama. L'hem fet. I, bueno, doncs pues, enhorabona, molt bé. I tu com coneixies a la Natàlia? Com, de què us coneixeu? Sí, ens coneixem de l'accelerador de startups de Guaira, no? Quan ens van... Quan tenia jo la meva pròpia empresa, no?, de Things.io, ens van seleccionar a Guaira i tu treballaves allà, ajudant, no?, a Guaira. Explica'ns qui ets i què feies, Natàlia, va. Oi, jo estic bastant enrere, que ara ho penso i dic, uah, sí que ha passat temps, no? Però fa també 10 anys. Jo treballava, de fet, a Guaira, que és l'accelerador de startups de Telefònica, i bueno, Telefònica, diguem, que té com una branca, una empresa, que és Guaira, amb la qual inverteix en startups tecnològiques doncs, per intentar això, no? Trobar el Facebook i haver invertit en una fase més inicial, no? O projectes d'aquest tipus tecnològics que al final, bueno, tampoc cal que sigui Facebook, però empreses tecnològiques amb productes interessants també per Telefònica. I el Marc, en aquell moment, estava amb la seva empresa The Things.io, que connectaven devices a l'internet i, bueno, ja t'ho explicarà el Marc, això. Però sí. I va ser una de les empreses seleccionades i amb les quals es va invertir. I, bueno, ens vam conèixer allà i va ser una etapa doncs, molt xula, la veritat, amb un ambient molt maco, tothom amb les seves empreses, amb els seus projectes, les seves inquietuds, i al final, doncs, no, entre tots ens ajudàvem moltíssim. Jo sempre havia tingut l'espina emprenedora, tot i que en aquella fase doncs, estava aprenent, no?, de los grandes. I bueno, després ja vaig muntar el meu i ara doncs, estic plenament dedicada a això, que és justament doncs, el tema que tracta aquest podcast, no? Educació, tecnologia i nens, en aquest cas, nens i nenes. Que guai. Molt bé. O sigui, tu ja tenies aquesta voluntat d'emprenedora abans de, no? Abans d'entrar allà. Sí, és que sí, jo ja tenia els meus projectes, les meves coses, però, bueno, com tot, no tenia els coneixements necessaris, no? Potser no tenia pues, ni clar el model de negoci. Jo tenia clara que volia fer alguna cosa, no? Però em faltava molt coneixement i, pues, durant aquells anys em vaig empapar molt de totes les empreses, de totes les experiències i al final doncs t'ajuda, no?, també a estar
convivint amb emprenedors que s'estan allargant la piel i ho vas veient i dius, ostres, això sí, funciona. Era molt xulo, la veritat, sí. El caldo de cultiu que es podia fer allà era una passada. Total. I també per posar el context de per què t'hem convidat, Natàlia, no? El David l'altre dia em deia, ostres, mentre parlàvem de la intel·ligència artificial, em deia, ostres, m'agradaria parlar de robots, però també m'agradaria parlar, no?, d'educació i que també vingués alguna dona, no? Llavors una mica em va, vaig, no?, educació, robots, dona... Crec que la Natàlia és la persona ideal perquè vingui avui a parlar-nos d'això. Doncs pues gràcies. Explica'ns una mica el que estàs fent ara, va. Mi? Bueno, jo des de que vaig sortir de l'ambient telefònica, de l'edifici del fòrum, ja bueno, vaig entrar de ple en temes d'educació i robòtica. Era una inquietud que sempre havia tingut i que m'agradava i m'havia doncs, format de forma autodidacta en tot això, no? I havia també treballat i col·laborat amb Telefònica per donar tallers d'aquesta índole. Però mai ho havia fet com a algo full time, no? Sempre havia estat algo esporàdic. Llavors, bueno, dins del sector de la robòtica educativa comences a veure... bueno, he anat evolucionant, he anat treballant diferents tecnologies, no? I he anat veient doncs, quines... en els nens i les nenes els encaixa més, quines menys, amb quines aprenen més ràpid, quines es frustren de seguida, llavors amb què s'ha d'anar més en cuidado, amb què no, quines edats, no? Hem tocat Arduino a edats que no tocava i hem dit no, esto no vamos. O sigui, hem fet learning by doing, bàsicament, no? I escoltant molt i veient el feedback de com responien els estudiants. Llavors, una cosa que em vaig adonar de seguida va ser els materials de robòtica. Els materials de robòtica, una de les problemàtiques que vaig explicar a la IoT Stars era que solen ser molt cars, no totes les famílies es poden permetre doncs, un kit de robòtica com a tal, com la robòtica que es coneix avui dia i la més popular, no? Que són normalment tenim doncs, dos o tres marques referents, i això, són kits cars que al cap del tercer dia doncs, et falten peces ja, no els pots completar molts cops, que tenen pocs sensors i amb la qual cosa doncs, això et limita molt els continguts que tu pots impartir. Pots fer pràctiques 3-4 dies, però clar, si tu vols impartir un curs llarg, com si diguéssim, tu acabes, no? Molt ràpid i estàs ja fent rizando el rizo, intentant en lloc de fer l'esquí obstacles, doncs va, que et segueixi la mà, no? I estàs veient que dius, bueno, això ja se'ns ha acabat, no? Acabes donant voltes sobre el mateix concepte tot el rato, no? Sí, exacte. Al final, si tu tens dos sensors programables, doncs podràs fer que projectes amb un, projectes amb l'altre, projectes que interactuïn una mica els dos, però ja està, no? Al final, te sabe a poco. Llavors, una de les coses que vàrem fer abans de la pandèmia va ser amb el meu soci tecnològic. De fet, va ser molt xulo perquè els dos vam caure en que això era una necessitat real que els nens i nenes tenen, que necessiten, doncs, dispositius amb els quals no... Bueno, un dispositiu que solventi tot això, no? Vam decidir fer un robot que fes moltíssimes coses, que fos assequible, que fos una passada, no? El vam desenvolupar, era el Mochi Robot, i parlo en passat perquè, bueno, va venir la pandèmia, estàvem en un programa d'acceleració i, bueno, vam haver de pivotar molt perquè teníem nens a casa, no podíem completar la producció. Vam fer fins i tot els motlles de... Bueno, va ser... Tenim, de fet, una producció mitja fetes, no? Però al final va ser en plan de, ostres, se'ns està disparant molt tot això, estem fent algú molt més complex del que nosaltres potser volíem, no podem... O sigui, no serà pràctic si hem d'enviar-ho a casa dels alumnes, necessitem algú que sigui àgil, pràctic, que puguin fer treball individual en cas de que hi hagi una altra pandèmia, que esperem que no passi, però que puguin fer treball individual cadascun a casa seva i que s'ho puguin portar a butxaca, que no sigui algo doncs, que, ostres, el típic nen que et ve t'ensenya, mira, m'he portat això, es porta un robot al col·le, caríssim, i clar, al final allò, si és un d'aquests que circulen també, pues, acaba, no sé, rep cops també. Sí, sí. Vull dir que al final els riscos també són molt més grans, no? I llavors vam desenvolupar, vam pivotar i vam fer aquest producte d'aquí, que és la Mochi Cart. És un... Espera, us ensenyo. És un tipus de desenvolupament que, bàsicament, per un costat, és aquesta imatge tan super cute que heu vist. Espera, aquí ve embolicat.
Vale, per un costat és aquest gatet robot i per l'altre costat és un kit de desenvolupament amb botons, botons programables, matriu de LEDs, LEDs RGB, sensor de temperatura, lluminositat, humitat... I clar, tot això ens permet fer moltes pràctiques perquè al final no són dos sensors, són molts més i podem interactuar amb diversos i bueno, al final hem vist alumnes que feien projectes super, bueno, super complexos i en plan... han après a utilitzar aquests sensors per fer, doncs, inventar-se els seus propis projectes. Normalment els intentem, doncs, facilitar pràctiques i pautar una miqueta tot de, doncs, avui farem una alerta que ens avisi que el xocolata calent ja no està cremant perquè te'l pots prendre, no?, i que et soni. O aplicacions així, cosetes pràctiques que vulguis que no, al final t'allunyes una mica del tema robot com a tal, amb aspecte tanque, que és només per lluitar, i fas coses útils pel dia a dia. I això, tant nens com nenes, doncs veiem que ho disfruten i els motiva molt. No sé si... No sé si era aquesta la pregunta, però jo... I tant. No, és genial. Llavors, bueno, és una miqueta això, no?, el que ara estem fent. I hem tret diverses versions. Aquesta ja és la... Bueno, tindrem una versió després d'aquesta, però això ja és producte final, ja és totalment funcional i ja l'estem utilitzant en moltes escoles. I bueno, ara mateix, doncs això, no? I intentem aportar el nostre gra de sorra en aquest sector, que pensem que hi ha molt per fer, perquè al final, el que us he comentat, els preus són molt cars, sensors tampoc és que n'hi hagi tants i al final, vulguis que no, pues, si vols fer alguna cosa diferencial, doncs... t'has d'implicar, no? I veure les classes, que és el que els nens responen bé, si un sensor d'un tipus té sentit o no té sentit, i llavors, doncs, sobre la marxa anar desenvolupant, no? Una miqueta ad hoc per les classes, però és ad hoc pels nens i nenes, al final. És molt xulo. Per algú que estigui escoltant i no sàpigui, no?, que es fa les classes de robòtica, explica'ns una mica què se'ls ensenya als nens i a les nenes que fan una extraescolar o fan una assignatura de robòtica a l'escola. Doncs mira, tot depèn del proveïdor, evidentment. O sigui, n'hi haurà que estaran fent Legos només i potser estan fent muntatges de kits i no programen o arriben a programar, però és un entorn també molt cooperatiu, no sé. Jo puc parlar del que nosaltres fem, no? Perquè no és el que estan fent els altres. Nosaltres estem fent això perquè crec que n'hi ha molt de sentit. I nosaltres, bueno, bàsicament el que fem és treballem sobretot la programació per blocs, perquè pensem que és imprescindible, no?, aprendre certes estructures, si vols aprendre en un futur a programar, doncs saber ja els bàsics de la programació, creiem que és indispensable. I hi ha, doncs, això, molts videojocs que els podem fer, videojocs que són coneguts, videojocs famosos, que sempre els podem, doncs, simplificar una miqueta perquè aquests nens i nenes, doncs, diguin, ostres, que he fet un Smash Bros, o que he fet un, jo què sé, saps? Un Snake, no?, que al final, sí, fer un Snake, doncs, se les trae una mica, no?, la programació, però sí que es poden fer versions de l'Snake totalment funcionals que potser, doncs, ostres, en lloc de programar amb les tecles i que es xopi amb el cos, doncs, fer com que sigui un cuc que va seguint el ratolí o que el vas guiant amb dos tecles, no?, i fer com un Slither, allò, similar. Aquest ara està tenint molt d'èxit. Bueno, cada any també intentem innovar, no?, perquè hi ha molts nens que tornen a apuntar-se. I doncs, òbviament, doncs, volem tenir projectes, el currículum actualitzat per aquests nens i nenes. I bueno, doncs intentem això, no?, anar traient projectes nous. Sempre, òbviament, sempre hi haurà projectes que tenen en comú cosetes, no? Programes semblants o cosetes en comú. Per exemple, el Geometry Dash i el T-Rex Run, que és el joc aquest del... del Google, quan et quedes sense... No? Sense... Exacte, el T-Rex a tothom li encanta perquè, clar, aquí no l'ha vist, aquest joc. Llavors, per fer el T-Rex Run, no? I tothom està encantat. I clar, el Geometry Dash és molt semblant, l'única cosa, doncs, que a cada salt el personatge ha d'anar girant, no? I és el ser aquell cub, no?, que va lliscant. I al final, clar, hi ha cosetes que tenen en comú, altres que no, però sempre hi ha això, no?, alguna coseta en comú. I a base de fer un projecte, un altre, doncs hi ha conceptes que se'ls estan quedant i és interessant, no?, que al final de curs o quan ja porten un parell de cursos et sorprenen amb, mira, he fet aquest projecte i dius, ostres, que guapo, no? Que dius, es nota que a base de pràctica i anar-t'ho passant bé, intentem que les classes siguin lúdiques perquè al final, quan entrem en un programa de tardes,
de mode extraescolar, els nens poden estar fent això, poden estar fent una altra cosa. Llavors, clar, no podem agafar els llibres de venga, toma, a empollar esto. Ho hem de fer molt lúdic i molt que de seguida vegin resultats, no? De vinga, ara posem aquest bloc amb aquest bloc i us ha de... i provem el resultat. Us surt bé? No us surt bé? Doncs vinga, va, següent bloc, no? Has de posar la pastanaga, no? Perquè vagin seguint... Sí, exacte, anem tutoritzant-ho molt perquè si no, si els donem un tutorial i vinga, apanyar-vos-les, això no és. Això no és classe i això no... això ho pots fer a casa. A casa sí. Si vols indagar un projecte i tot, sí que els donem accés a Scratch School. I aquí sí que poden triar el projecte que més gràcia els hi faci, del nivell que sigui, encara que sigui molt més complicat, però bueno, que s'hi posin a casa i un dia que no sàpiguen què fer, pues, tenen material de sobres. I ara que comentes Scratch School, és a dir, el que dius és que el que ensenyeu és Scratch. És a dir, la Mochi Card es programa amb Scratch. Bueno, molt semblant. Ara mateix no és l'Scratch com a tal, el programa que utilitzem és l'Snap, però l'Snap és l'Scratch de Berkeley. O sigui, és en lloc de l'MIT de Berkeley, però és exactament el mateix. I si has programat amb Scratch, no tindràs cap dificultat perquè els blocs segueixen sent els universals i pues, un entorn i l'altre, fins i tot pots posar el background que sigui blanc igual que l'Scratch i llavors no notes la diferència, no? Per la gent que està escoltant això, veient-ho, és a dir, i que no sap què és l'Scratch, que pots explicar què és l'Scratch? Vale. L'Scratch és un llenguatge de programació per blocs desenvolupat per l'MIT, en el qual bueno, tens els blocs distribuïts per categories, doncs categoria de moviment, d'aparença, eventos, control, i et permet doncs, això, no? Desenvolupar estructures de programació condicionals, molt orientat a objectes. O sigui, la idea és que és tot orientat als personatges que tu poses. Per tant, de seguida pots fer que un personatge es mogui i has de programar com interactua amb un altre personatge. I doncs, bueno, fem des de laberintos fins a, no sé, els jocs que a mi m'agraden són molt, molt raros. Però hi ha un que es diu Curve Fever, que és com... És multijugador i vas pintant... Bueno, tens un personatge que va pintant per allà on passa. Llavors, tu no pots tocar la part pintada teva ni dels companys. Llavors, és com de supervivència i aquest m'agrada molt i es pot fer. I, de fet, hi ha una cosa que moltes vegades associem l'Scratch, com que és un gat el logo i el personatge principal el personatge. És un gat, que és molt infantil i tal. Solem... pensar que és infantil, que allò és per nens. Però realment jo veig que hi ha moltes empreses que tenen els seus videojocs fets amb Scratch i que després tenen la seva pàgina web i que tenen molt de tràfic. I clar, això, quan els expliques als nens, els hi despertes una mica també la vena emprenedora de dir, ah, jo puc tenir el meu portal de jocs i tot. I fins i tot he vist nens que s'han fet fins la seva marca de videojocs perquè ja estaven muntant l'empresa de videojuegos. Òbviament, no en tots els grups, però sí que algun grup tens ahí alguns alumnes més motivats que decideixen fer-ho, no? També saben que això és possible. El poder de l'internet. No, està clar, no? Amb Scratch realment ha obert aquesta vena, no? Els jocs, dels videojocs, que es poden fer coses superpotents. I a més, la majoria són obertes, per tant, pots anar a Scratch i jugar a jocs, no?, que ha fet la gent. No? Canviar i modificar coses, no?, que a vegades és com, ostres, com està fet això? Doncs entra i mira-ho. O m'agrada que el moviment llisca com molt sutil i com frena a poc, no?, doncs pots anar a mirar el codi, quines variables han utilitzat. I clar, són cosetes que a primària, doncs això potser no ho faràs, no?, però a secundària, si vols posar uns improvements en el teu projecte, llavors sí que dius, ostres, m'agrada molt aquell projecte, com l'han programat, vaig a veure com ho han fet, no? I és una cosa així més d'investigació que crec que també també és interessant. I ara que parles de primària i secundària, quina edat recomanaries, no?, a introduir en el món això de robòtica, programació, nens i nenes? Doncs a veure, si és veritat que la robòtica crida l'atenció a edats molt, molt inicials, no? A P5 ja comencen a haver-hi nens amb interès en la robòtica, però, clar, les coses que ells poden fer són més limitades. Però sí que ens trobem que, clar, moltes vegades no tenen, o sigui, venen de cap, potser tenen una mica de pràctica amb tauleta i tal, però amb un ordinador, o sigui, no han tingut mai contacte, no? Llavors,
han de començar a aprendre com funciona el ratolí, com dissenyar els personatges, com posar codis molt senzillets, però sí que es poden fer coses. O sigui, de fet, els nens que comencen més d'hora i que realment tenen interès i són perseverants, després, bueno, a l'any següent sí que notem un canvi molt gran, no? El que fa aquesta base que ja tenen i els que comencen nous, doncs, no? Però sí que és veritat que això, et diria, tampoc cal aquí posar tots els nens de P5 a això si no tenen ganes, no? Perquè hi ha nens que tenen ganes de... volen fer ball i, doncs, ostres, vés a ball, saps? Jo crec que no s'ha de forçar ningú, però sí que si té inquietuds, jo crec que és bo, no? I també una miqueta anar encarrilant, perquè a la tecnologia tothom li agrada la tecnologia, a tothom li agraden els videojocs, en general. Menys els pares, que no volen saber res de videojocs molts cops, però a tothom li agrada això. Llavors, clar, és una manera de captar l'atenció, però després hem d'anar com acotant que els videojocs no són uns que t'agafes por ahí, són els que t'has de fer tu. I si vols jugar, primer t'has de construir de manera que sigui funcional i que t'agradi el projecte i que estiguis content amb el resultat. O sigui, aquest concepte m'encanta perquè... Espera, tanco si vols el cercle, però és que aquest concepte m'agrada molt perquè jo crec que aquí el que és... I també és una cosa que intento explicar, que moltes vegades deixes de ser un consumidor passiu a poder ser un creador, no? Sí. Gràcies a aquestes eines. Llavors, sí. Jo crec que això està molt bé, educar, no?, els nens i les nenes en això, en ensenyar-los que sí, poden jugar a videojocs, però que sàpiguin que també els poden crear. I crec que puguin entendre això des de molt petits és superpoderós. Bueno, enllaça aquest concepte amb altres coses que hem vist, no? Amb altra gent amb la que hem parlat d'això, que deia que, no?, del futur, un del mètode de consum de tecnologia en el futur seria, o dels continguts audiovisuals, precisament, parlaven que era dels autoproduïts, no? Que... Exacte, sí, l'episodi amb el Frederic, correcte. Exacte. O sigui, que està bé que facis, jo crec, aquesta d'això. Jo volia, en realitat és una pregunta que us volia fer als dos, perquè ara entenc, Marc, perquè quan parlàvem de l'escola de les nostres filles, tu deies, no?, que volies mirar alguna opció que tinguessin robòtica d'extraescolars, per exemple. Llavors, jo us voldria preguntar, a part, més enllà de, no?, de que puguin aprendre, no?, a programar, per si després en el futur ells doncs volen seguir amb aquesta, no?, podent-ho fer o seguir millorant. Nosaltres hem parlat també anteriorment de la programació, les coses que té en comú amb la lògica, la filosofia, etcètera. Quins beneficis més, a part d'això, creieu que té aprendre a programar per als infants a nivell de desenvolupament? Bueno, jo crec que al final, per qualsevol feina en un futur i per qualsevol persona, per qualsevol improvement que et vulguis fer al teu dia a dia, pot ser interessant fer-te tot un programa, no? El Marc, per exemple, ho sap, no sé si es pot explicar o microgirant, però bueno, recordes els accessos, no?, de Telefònica. El què, perdona? El mail dels accessos que bueno, just estem perdent, s'està censurant la xerrada aquesta. Telefònica està censurant aquesta xerrada. Vale, no. Bueno, no, però que hi ha cosetes, no?, que potser en qualsevol feina són super tedioses i tu dius, per què ets d'estar fent això tan repetitiu, ho podria fer un robot? Si tu tens la sensació que ho pot fer un robot, és que ho pot fer un robot. Llavors, però moltes vegades no cal ni que sigui un robot amb una mà robòtica, sinó que sigui un robot en plan de fer un mail, no? Pues cosetes d'aquest tipus són improvements que jo els he hagut d'implementar el meu dia a dia per poder arribar a tota la feina que tenia, doncs, i no haver d'estar fent coses, no?, automatitzables. Llavors, tot el que tu et puguis automatitzar amb els teus coneixements o buscant-te la vida, fent tutorials i tal, i tot el que tu et puguis automatitzar, al final, doncs, tu entres i dius, ostres, potser m'he estalviat fer mil correus electrònics, saps? Dius, no està nada mal. Clar, al final també és temps que guanyes, no? I tu imagina't, si tots els mails els haguessis hagut de fer tu picando uno a uno, no?, quan eren tots molt similars, doncs no cal. Sí, el que no em sembla casual a mi és aquesta manera d'estructurar, no?, la solució al problema, no? És a dir, això jo crec que és
molt, no, de l'experiència que vosaltres teniu treballant amb aquest tipus de situacions i que les identifiqueu ràpid i sabeu, no, dels beneficis que pot comportar això. Clar, jo, per exemple, en la meva feina, jo si hagués sabut programar Visual Basic, segur que m'hagués, no, amb l'Excel, doncs m'hagués estalviat un munt d'hores de coses que no he fet. Però no tinc aquest, no? No tinc aquesta curiositat de mena com per aprendre a programar Visual Basic i entendre que és una necessitat o algo que em vindrà bé en el futur, saber programar això perquè m'estalviaré temps, no, a futur. Espero... Exacte. No, no? Sí. No, tot teu. Jolines, vale, com segueixo jo. No, jo crec que sí, que el tema és aquest. Si tu tens la necessitat i veus que estàs fent alguna cosa com molt repetitiu i que allò ho pot fer un robot, doncs, ostres, tard o d'hora ho farà un robot. Llavors, millor que agafis tu, t'hi posis, aprenguis com s'automatitza i també així, doncs, no sé... tindràs més temps, no?, en aquest cas, però sí que és veritat, o sigui, tot el tema de la robòtica sí que fa una miqueta de por en el sentit de que, clar, hi ha empreses super robotitzades que prescindeixen del capital humà pràcticament 100%. Això sí que fa una miqueta de por i jo crec que aquí sí que és important, doncs, que hi hagi una regulació al final, perquè al final la tecnologia ha d'estar al servei de les persones, no al revés, no? I m'ha quedat molt bé aquesta frase, però no. La primera part jo crec que és la important, que és la tecnologia ha d'estar al servei de les persones, però clar, si el que estem fent és que ens estem carregant la nostra feina, doncs tampoc, però tampoc podem fer una feina que es pot substituir ben pràcticament per un robot, perquè al final... O sigui, jo crec que sempre hi haurà en totes les feines una part potser més emocional o més... No sé com dir-ho, més de tracte humà, que sí que serà necessari o que l'usuari l'apreciarà. I aquí sí que és important, jo crec que hi hagi. O sigui, empreses que no hi hagi ninguna persona darrere, ho veig molt raro, no? Sempre hi haurà algú, però el que sí que veig interessant és això, no? En un futur, posar regulacions i tot, perquè és que això se'n va de les mans, si no. O sigui, jo no dic... O sigui, no em vull tirar un tret al peu dient que no hem de fer automatitzacions i no hem de fer programacions, perquè, òbviament, doncs, un altre ho farà, no? Al final és millor que ho fem nosaltres i també això ens espavila més, intel·lectualment també ens espavila més, no? De trobar aquestes oportunitats i poder-les resoldre i ens dona més temps per viure, que al final és fantàstic. Si això ve acompanyat d'una regulació, jo crec que és fantàstic. El problema és quan... no està alineat tot. Correcte. Sí, és una conclusió que també arribàvem, no? És una conclusió que també arribàvem, per exemple, amb el Sergi, no? Amb el tema de la medicina, no? I deia, hem estudiat no sé quants anys i després el 60% del nostre temps estem fent tasques administratives, no? Llavors, aquí ell sí que... Ell també feia referència al tema d'aquest del tech and touch, no? Ens deia, sé que la tecnologia m'ajudarà, no? A que jo pugui dedicar més temps a coses de valor afegit, a interactuar amb les famílies, a tenir, no, més cura dels malalts, etcètera, no? Que al final jo crec que és una mica l'oportunitat, no, que la nova tecnologia ens brinda amb aquestes situacions. Absolutament. I per contestar la teva pregunta de fa una estona, David, jo crec que el fet d'ensenyar a programar o d'aprendre a programar, si no tens un objectiu, i jo crec que aquí aneu molt bé, Natàlia, no?, de que probablement un nen o una nena comença una assignatura robòtica, no?, sense saber molt bé què farà, no?, però si li poses aquesta pastanaga de tu passaràs bé perquè faràs videojocs, per exemple, no?, i gràcies a això apren a programar... O et faràs una aplicació que et farà la vida més fàcil i no et cremaràs amb el Colacao o t'avisarà, jo què sé, quan sigui de nit, doncs s'encendrà una llum, o... no sé. Exacte. Clar, si li ajudes a resoldre problemes del seu dia a dia, no? Sí, doncs crec, exacte, que és una bona forma, no?, de tenir un objectiu per aprendre a programar. Però, clar, aprendre a programar per aprendre a programar, doncs és molt complicat, com tu deies, David, no? Que no, per teu propi peu, és molt difícil arribar a aquesta conclusió. És com quan... ets petit i t'apunta en anglès i tu estàs allà creuat de per què d'aprendre aquesta llengua estranya, no? I quan surts viatges i comences a trobar-lo útil, llavors tu agafes amb unes ganes i fas un salt brutal, no? Llavors, jo crec que és molt important veure-li la utilitat. Si no, aprendre per aprendre, jo crec que ningú té ganes, no?, de posar-se a estudiar alguna cosa que no li,
que no, no té interès, però en canvi, si primer li generes l'interès, llavors és molt, tot és molt més fàcil, no? I més si després dius, mira, doncs fas aquests projectes o els ensenyes, farem, avui farem aquest videojoc, i ostres, que guapo, vinga, va, saps? I els tens a tots motivats, que tots volen tenir el seu videojoc, a més personalitzat, amb els personatges dels colors que ja has escollit, tot personalitzat, no? Al final, la clau també és aquesta, no? Que cadascú suporta també molt el seu terreny, el que vol fer, es vol fer un skin de no sé quins colors, no? Pues que tingui l'opció de fer-ho també és... I en el futur veurem que, és a dir, el que s'està veient amb la intel·ligència artificial o amb, no, amb la forma d'interaccionar, no? Això antigament es deia Human-Computer Interface, la interfície que s'ha fet per interactuar amb les màquines, cada vegada estarà intentant reduir aquesta fricció que hi ha, no? Que no hagi de ser un programador qui interactuï amb les màquines, no? Per tenir una resposta. Però alhora és bo tenir aquest coneixement de, ok, estic, no, demanant-li per dir alguna cosa al ChatGPT, no, que em respongui alguna cosa, però, sí. Ok, com deu estar fet per darrere? O quines tecnologies deuen haver al darrere? O com podria fer, no? Com podria jo solucionar aquest problema? Sí. Doncs jo crec que també és bo poder tenir aquests coneixements. La part inicial que has comentat, que al final potser no és necessari que sense saber programar moltíssim, no? per poder tocar quatre coses, és una de les coses que per això em crida molt l'atenció la programació per blocs, perquè al final minimitzes molt la possibilitat de tenir errors i fins i tot a l'Advanced Factories de l'any passat, si no m'equivoco, amb braços robòtics industrials d'ABB, tenen allà la tauleta amb els blocs, que dius... Menys mal, saps? Ja ho estan fent així també. I clar, és xulo veure que això a nivell professional ja ho estan implementant, que no és només a les escoles i perquè és un àmbit educatiu, sinó que és al revés, no? Que són coses que potser, no sé si han començat a l'escola o fora de l'escola, la veritat, no sé qui va ser primer, però que ja estiguin utilitzant programació per blocs, el low coding en les indústries, doncs ho trobo que és un gran avenç, no? Al final et mínim esforç i fa que sigui més popular tota la part de programació, no? Potser no cal que entris en el back-end, saps? Et quedes en el front-end d'avui que fas això, com ho estructuro? Doncs jo crec que aquí està la clau, no? I és el que podem fer nosaltres a dades inicials. La veritat és que en la indústria hi ha un paquet també de programació per blocs, com estaves dient, que es diu Node-RED, que és molt famós. I és una mica el que va passar, és a dir, en la indústria hi ha el departament d'IT, que és el que controla, no?, tota la part tecnològica, i el departament d'OT, que és el que està a planta i probablement no té aquests coneixements de tecnologia que té el departament d'IT. Amb l'entrada de Node-RED fa bastants anys, jo crec que és un projecte que té 8-10 anys ja, el que va permetre és que gent d'OT, no, que està a planta, pogués decidir, començar a programar coses. I el que es va veure va ser un ràpid increment de tot tipus de mòduls, blocs nous que s'afegien al sistema perquè és open source, per tal de connectar PLCs superantics o nous que hi havia al mercat a Node-RED i d'aquesta forma poder enviar aquestes dades, no, cap al departament d'IT sense que el departament d'IT hagués de fer res. I és que la veritat és que... està siguent un sistema superpopular en el món industrial i que gràcies a aquesta, no, interfície tan senzilla que és la programació per blocs està permetent fer coses supercomplexes, no, com el que estaves dient, això dels braços robòtics d'una empresa, doncs, no, líder en braços robòtics o altres indústries. Sí, ja et dic, a l'Advanced Factories vaig al·lucinar i vaig estar fent fotos, que els he d'ensenyar als alumnes perquè vegin que realment això que estan aprenent els hi permetrà, no sortiran de primària o secundària i ja aniran a tocar aquests aparells, no? Però que vegin que estan en la bona direcció, no? I les coses que estan aprenent, al final, no només els serveix per descobrir les seves inquietuds, si això els agrada o no els agrada, sinó que també, vulguis o no, el fet de veure que la màquina et fa cas a el que tu vols, fa també que et sentis que tinguis molt més domini, no? I que tinguis... Jo crec també que té un impacte directe en l'autoestima de nens i nenes, perquè així com dibuixar i la creativitat i bueno, tota la part del dibuix, doncs, els ajuda molt. Doncs clar, imagina't
poder fer projectes interactius que siguin útils, que els puguis publicar, els puguis compartir, els puguis enviar per correu electrònic, no? Amb l'enllaç i la gent pugui veure com ho has fet i tot. Jo crec que això és molt bonic. El que dius, Natalia... Sí, digues, digues. No, dic, el que dius em sembla superinteressant i ho lligo també amb el que deia el Marc, de la meva experiència personal, no? Ara ja amb 40 anys, però quasi amb 40 anys, no? Sempre havent treballat a negoci, no? Un perfil totalment industrial, com deia el Marc, no? En el meu cas, en la logística i tal. Però, puntualment, tenir l'experiència, no? Que vaig tenir en una de les empreses on vaig estar de poder fer, no? Com de poder treballar en un equip IT, millorant el procés, intentant-li explicar, no? Al programador, que en aquest cas era en Cobol encara, sobre un sistema de gestió de magatzems, entendre la lògica, no? De com funcionava, a mi em va poder, no? Em va servir per poder proposar, no? Com moltes més coses, no? Que a nivell funcional després eren un benefici per les operacions de la companyia, no? Llavors, crec que entendre les eines amb les que estem treballant, no? Pues maximitza al final el resultat de l'equip amb el que es col·labora. I això ho lligo amb el que deies tu de la creativitat, perquè justament gràcies a poder agafar aquestes posicions més allunyades del terreny o el que sigui, jo em vaig empoderar bastant en base a que jo em considerava una persona zero creativa i després d'això, no? pues sí que considero que o sigui, potser no tinc una creativitat, jo què sé, no sé quins tipus de creativitat hi ha, però no pintaré un Velázquez, no? Però amb l'àmbit amb el que treballo o el que sigui, pues sí que penso que sóc una persona creativa, no? I és una sensació que no fa 5 anys o 6 anys o 10 anys no tenia absolutament. Sí, i també el nivell això de fer propostes, no? De dir, ostres, podríem fer això així o això així. Si tu entens tota l'estructura, com funciona, doncs és molt més fàcil. Si no, doncs difícilment, no? Et podràs implicar en aquests nivells. Però jo crec que això, no? També al final, si això ho portem, això que et va passar a tu, si ho portem a la infància, no? Quines són les matèries que avui dia o t'encanten o odies a classe? Les matemàtiques, no? Generalment, bueno, almenys els nens, és com o les odio o m'encanten. Per què? Perquè o les entens o no les entens. No es pot entre mitges una cosa, o ho entens i llavors tots els exercicis et surten, o si se t'ha enquistat alguna cosa i no ho has entès, llavors ja no et sortirà res, per això ho odiaràs. Mm. Llavors, clar, jo crec que aquí amb la programació és molt semblant, al final. Si tu desenvolupes una mica aquest pensament computacional, òbviament hi ha molts nivells, no? Però si a poc a poc tu el que vas fent et va funcionant, també estàs superfeliç i supercontent que, ostres, tens control del que estàs fent, llavors pots innovar, fer propostes, crear. Una nena, el primer any, en el primer prototip de les plaques, ens va fer un passapalabra. Oh, guai! Oh, wow! Sí, a mi no se m'havia acudit fer un passapalabra, però... Bueno, li agradaria el programa, ho va portar al seu terreny i va desenvolupar el rosco de passapalabra a la pantalla i doncs aquí anava sortint, no recordo si eren les preguntes i també els leds s'encenien en funció si fallaves o no, les respostes, molt, molt xulo, la veritat. Que xulo. És molt xulo quan algú utilitza la teva tecnologia per fer coses que no t'esperaves mai i aplica la innovació a sobre de la tecnologia. Sí. Total, total. I clar, sempre... ara estan fent d'altres coses, no? Però sempre me'n recordaré el passapalabra perquè va ser com la sorpresa de dir com passapalabra, saps? Com se li ha acudit? Però, bueno, clar, si li agradava el programa i doncs ho va voler portar al seu terreny i ho va fer superbé. I li va quedar molt xulo. I la veritat és això, no? Quan nosaltres, al final, el que intentem amb les plaques i amb les activitats és donar les eines i els coneixements perquè després ells puguin doncs, crear les seves idees, desenvolupar-se. Al final és una eina de prototipatge pràctica perquè no han de, ni, bueno, no han de fer connexions de cables ni matar-se amb les resistències. I al final, les pràctiques que vaig tenir d'Arduino a l'institut van ser nefastes. Vale. No diré qui era el professor, però va ser nefast, no va funcionar res. Vam anar tots al laboratori superemocionats, amb la bada de laboratori, oh, que bien, los leds, no sé què. L'Arduino no va funcionar res. Va ser nefast. I clar, va ser com mi gozo en un pozo, clar. I dic això, si continua passant any rere any,
aquests alumnes que tenen il·lusió per una cosa surten d'allà i és que no volen tornar a fer més. Clar, llavors, clar, la programació i l'electrònica i tots aquests, aquesta part així més de desenvolupament, si no tens èxit a la primera o a la primera i poc, ho deixes, dius, esto no és per a mi, és com les mates, una mica. Llavors hem d'intentar que ningú es frustri, que disfrutin i que les coses vagin sortint. I si no surt, doncs anem a veure per què. Ah, mira, doncs fins aquí funcionava, no? Doncs potser això és el que peta. Anem a veure, anem a analitzar què passa. I doncs això, i sé com, no sé, que no etiquetar a ningú de, no t'ha sortit, perquè jo també a les classes ho veig, que a vegades hi ha algun nen que porta com moltes etiquetes de... I els nens, ah, no pot ser que li hagi sortit, no. Coses així que dius, però tu qui ets, saps? Per estar etiquetant així la gent. I jo penso que també ells, el fet de potser no haver tingut èxit en determinades ocasions, en projectes que han fet, fan doncs, que ja portin totes aquestes motxilles i ja vegin que no els hi sortirà. Llavors, clar, quan veuen que els hi surten, peguen un canvi, o sigui, donen una satisfacció. Veuen que nens que tenen l'autoestima en aquest aspecte pel terra, de sobte, és com... Uah, he fet això a casa, i t'ensenyen que han fet un escape room, que si cliques certs personatges sobre una porta o et dona pistes, o que entenguin quatre cosetes, al final tampoc cal que facin virgueries, però si en tenen quatre cosetes i veus que això els està donant, no sé com dir-ho, els està donant vidilla, no? I els està, doncs, mola molt. Els estàs empoderant, no? Aquesta és la paraula, jo crec. Els empoderes... Sí, sí. I, clar, i també és això, que a vegades veus nens que estan matxacats en el sentit de que els companys els diuen que no puede ser, que esto lo, que te haya salido esto, no te va a salir, coses així que dius, però sereu cabrons, saps? Vull dir, això no s'hauria de fer perquè, bueno, però passa, no? Tristament passa i hem d'intentar doncs, donar-li la volta, revertir-ho i veure que aquests nens tenen molt de potencial. El que passa és que com els han dit que no, molts cops s'ho creuen. O com potser no els han ensenyat bé les cosetes, no? A vegades s'ho creuen i doncs, estan una mica... Bueno, però se'ls pot donar la volta a la truita tan ràpid, amb aquestes tecnologies, perquè de seguida és com... Veuen els resultats, no? De poc a poc, no? I cada poc temps. Sí, sí, amb una o dues classes ja... Que guai. Que xulo. Sí, ja quan tenen algun resultat i tal del qual estan supercontents, ja la cosa canvia. La cosa canvia i molts et diuen que les seves classes preferides són les del dia tal perquè ja... Bueno, que el dia preferit és tal perquè fan la robòtica, no? I al final... I això t'ho diuen nens i nenes per igual? O com perquè tradicionalment, sí. No? Sí, bueno, sí que ja se segueixen apuntant més nens que nenes a les activitats, tot i que cada vegada tenim més nenes. Però sí que és veritat doncs, que també veiem això, no? Que moltes van en grup, s'apunten dos o tres juntes, o també tenim moltes nenes que s'apunten soles, no? que tenim en plan un grup tot nens i una nena, i és com la valiente, saps? Llavors intentes també apoyar-la més, perquè dius, jolín, ha fet un esforç addicional de venir aquí, que potser el seu grupet no... Bueno, també hi ha nenes que tenen molts amics nens i que no hi ha cap problema, no? Però sí que és veritat que a vegades, doncs, ostres, ser l'única nena potser els hi dona com corte, no? I això, doncs, intentar apoyar-les i que els projectes que els hi surtin superbé i estiguin supercontentes i no abandonin, perquè al final és això, no? Però feu alguna cosa diferent per cridar l'atenció de les nenes en concret perquè s'apuntin més o no? Prenem bastant nota dels projectes que han interessat molt a les nenes. O sigui, dels que no se'ns despengen les nenes. Perquè al final, com us comentava abans de començar el directe, l'altre dia, per exemple, un amic meu estava veient un vídeo d'uns robots i de lluites de robots i jo estava mirant el públic del vídeo i dic, no hi ha noies, saps? Dic, aquí està el problema, que potser tenim inquietuds i ens agraden els robots per fer-ne un ús diferent. Si tu aconsegueixes poder fer un ús de la robòtica doncs per desenvolupar aplicacions i que podràs ajudar la gent amb això o a tu mateix, no? Doncs és una mica diferent el concepte de dir vaig a competir amb un altre robot, a veure qui agafa primer, quin robot s'escapa primer del laberint o quin... O sigui, no tant de competició, sinó més de... Bueno, és... Mm.
som una mica diferents, crec, els nois i les noies. I a mi el que em passava era això. Quan vaig començar a treballar en el sector robòtica, sí que vaig tocar molts kits de robòtica i jo veia que les nenes se desconnectaven, se n'anaven a parlar d'una altra cosa i dic, clar, és que dic, el que falla és això, obres el robot i té aspecte de tanque, doncs ja comencem malament, no? No és per la tecnologia, és per l'aplicació que se'n fa, no?, d'aquesta tecnologia. Bueno, jo crec que, sí, és depèn. Jo crec que depèn molt també l'aspecte, no?, que cridi l'atenció i també si tu fas un ús, doncs, perquè és per competir, per fer lluites i tal, això, doncs no sol... Alguna nena li agrada, també, o sigui, també alguna nena li agrada això, però generalment la tendència és que no. En canvi, doncs, si els dones un aspecte doncs, més així, més mascota, més o de que, jo què sé, que t'has de fer... Farem aquest videojoc i però interactuarem amb l'entorn i quan escalfem el sensor de temperatura, doncs, el globus aerostàtic volarà i hem d'aconseguir que aterri a la gespa i no al volcà, no? Coses d'aquest tipus. Doncs, clar, diguem que són, no sé, no estan de competir, no? Potser. Però estic dient sense... Això no ho havia pensat mai, però sí que l'altre dia, fixant-me en el concurs aquest de robots i tal, tot era molt competitiu, molt competició. Només havia una noia i era la presentadora i dic, bueno, sí. L'han posat a presentar, la noia, però no... El públic, los que han ido voluntariamente, no... Mm. Jo recordo una conversa amb noies enginyeres fa anys que em comentaven que hi ha estudis que expliquen que les nenes, els grups de nenes, creen molta pressió social entre elles, no? perquè, en concret, en el món de la robòtica, no? Si hi ha alguna nena estranya que fa robòtica, li creen molta pressió social perquè, per exemple, ho deixi i torni amb el grup de no robòtica o no tecnologia, per exemple. No sé si tu ho has notat, això, que existeix aquesta pressió social entre nenes. Jo no l'he notat, però sí que no m'estranyaria, perquè si tu tens el teu entorn i el teu entorn d'amistats estan totes apuntats a una activitat concreta que potser no és la que a tu t'agrada, però estan allà les teves amigues, les amigues diran, vinga, va, vine't amb nosaltres. Vull dir que això també, al final, tots ho fem, jo crec. Vull dir, igual que si quedes amb un grup d'amigues i falta una, és com, vinga, va, vesteix-te i surt del llit i vine, va, vine amb nosaltres. No? Al final és una mica això. Jo crec que intentem fer molta comunitat i això de tenir-ne una doncs, que fa una altra cosa, doncs clar, potser els agrada tenir-la a prop, no? També pot ser en aquest sentit. Però com discriminar no he vist això. Per, en plan, no, està rara perquè li gusten aquestes coses. No, perquè al final jo crec que cada vegada està més... És més popular. Posem la tele i tot és robòtica, intel·ligència artificial. Vull dir que jo crec que en aquest aspecte no, però sí que pot ser això, no? Que el grup faci pressió de vine't a aquesta activitat, que ens ho estem passant molt bé, no sé què, i clar, al final digui, hosti, perdré les amigues si no vaig, no? Pot ser que això. Bueno, i afortunadament cada vegada serà, no? Això que dius que cada vegada agrada més i cada vegada no hi ha més apertura i tal, que afortunadament sí. Cada vegada serà més així, no? Al final venim també de no sé quantes dècades, no? On estructuralment i educacionalment, no? Sí. Hi havia coses i jocs de nens i jocs de nenes, no? Afortunadament, totes aquestes coses pues, ja queden molt més difoses ara amb les noves generacions, no? Vull dir que al final també venim d'un passat que fa molt més difícil que això estigui totalment normalitzat. Allà. També veiem moltes famílies que, jo què sé, els pares, per exemple, estan al camp de la tecnologia i les nenes fan molta pinya entre elles i van en grup i bueno, com fan molt grup i fan activitats de robòtica, de programació, o sigui, al final sí que també veiem això, no? Que els pares que esteu posats més en tecnologia li doneu també més importància, però ojo, ara donaré aquí un consell, a veure si hace su magia, que és que també m'he trobat nenes i nens creuats amb la tecnologia, però a nivells que no volen, o sigui, que veuen tecnologia i marxen, no volen veure la tecnologia. I jo crec, tinc la teoria, que és perquè els seus pares estan tan endinsats a la tecnologia que potser han deixat una mica de fer cas als seus fills per la tecnologia. I llavors odien la tecnologia, aquests nens. Llavors s'han cuidat amb això, també.
absolutament segur que és superinteressant. Sí. I després també, cuidado, una altra cosa, que això no ho he vist tant, però sí que un any ho vaig veure molt evident, que és potser un pare molt tecnològic, molt tècnic, molt desenvolupador, intentant ensenyar Arduino a una nena de 4 anys. Aquesta nena fugia, o sigui, només volia pintar, només volia... I clar, al final va ser millor no facis aquesta activitat perquè és que realment no la vols fer. I clar, anava potser obligada doncs, per la pressió familiar. Però és això, no? També intentar deixar que el nen tingui el seu entorn, el seu món i bueno, cada nen és un món, no? I intentar, doncs, pressionar el que tu vols que faci, potser tampoc és el millor, no? És millor que explori, que indagui. Ja et dic, nosaltres l'activitat és un recorregut, és un circuit en què cada trimestre anem fent una habilitat diferent perquè els nens descobreixin què és el que els agrada. Nosaltres observem moltes coses dels alumnes en aquest itinerari. Veiem el que té un perfil més creatiu i escurra els personatges una passada i decora els fons que no veus, el que entén la programació amb una facilitat que no és habitual i, hòstia, doncs, de seguida en l'informe això ho fem constar perquè els pares simplement siguin conscients. Ah. Potser el seu fill, filla, no? Claro. Jo a casa no tenen ni idea de programació, però és que aquell nen té un don. Llavors, aprofiteu perquè tindrà una bona feina, el més segur, en poc temps, no? Que bueno. En el món de l'esport també passa molt això que dèiem, no? De pares, no?, que a través dels seus fills intenten viure, no?, pues les vides que ells no van poder o que els hagués agradat viure. I en realitat crec que és bastant nociu tot això, no? Sí. És una persona diferent al seu pare i a la seva mare, no? Tindrà els seus interessos, que alguns seran comuns i els altres seran particulars. Sí. Està bé donar-li les eines, jo crec, no? Com a pare o mare als seus fills, però que triguin ells el que volen ser, no? No... Sí, no. Òbviament, si veus que se decanta, pare, només que, és que vull tecnologia, però vull jugar a videojocs, no vull crear. Pues llavors aquí limita, eh? Jo aquí has de ser radical. Però, o sigui, òbviament l'has d'anar encarrilant cap als camins bons, però dins de les coses que li agraven, pues intentar no forçar la màquina perquè llavors podem generar l'efecte invers. I Natàlia, com creus que en el futur podem tenir més noies enginyeres? Doncs, sí que donen això. Bueno, jo crec que hi seran. Jo crec que això és, bueno, seguríssim que hi seran. I bueno, enginyeres o en el camp tecnològic, perquè al final... Sí, sí, perdó. Jo, per exemple, no vaig fer una enginyeria. Vaig trobar, doncs, ostres, molt, molt tediós i potser jo necessitava pues, veure resultats més immediats. I cadascú és com és, no? Però sí que és veritat. Jo crec que sí que hi haurà noies enginyeres en un futur, també perquè hi ha eines com aquesta, com Scratch o bueno, temes innovadors de robòtica doncs, que ajuden, no?, a despertar aquestes inquietuds, que potser doncs, no vam tenir l'ocasió molts quan estàvem a l'escola de tocar totes aquestes eines i doncs ara, existint, jo crec que val molt la pena, no?, i veient cap on van els tiros, que la tecnologia és superimportant, no?, tant o més que l'anglès, perquè en un futur ja l'anglès, bueno, ara ja quasi tot és en anglès, però és això, no?, la tecnologia et dona les eines per tu poder-te crear el que necessitis. I ja no sé què estic dient. Fes-nos publicitat de la teva empresa que feu l'extraescolar de robòtica, per si algú està escoltant i vol... Bueno, mira, fantàstic que és en català el podcast, perquè doncs, ens diem Scratch Barcelona i estem a Barcelona, tot i que també arribem a escoles dels voltants, no? De tot Catalunya arribem. Però generalment les que estan més a prop de Barcelona ho tenim més fàcil, no? I sempre a través de l'escola o també feu alguna cosa per alguna acadèmia o particular? Tenim el nostre espai a l'Eixample, a prop de Verdaguer. I allà bueno, venen nens de totes les escoles, de tots els centres, i surten, molts venen de lluny, perquè l'altre dia vaig estar mirant a veure d'on venien i vaig flipar, dic, ostres, venen de tot Barcelona i de fora, fins i tot. I clar, pensa que són nens i nenes que deixen, o sigui, surten dels seus centres, van a buscar, els porten en el teu, fan la classe i se'ls emporten. Vull dir que són nens que ja tenen una inquietud molt gran i que els pares ja ho han vist. I
crec que es genera un microclima molt xulo en aquestes classes, es pot avançar moltíssim, a les escoles també, però sí que és veritat que doncs, no surts de l'entorn escolar, al final ja, pues això, no? Tens el bàsquet, el no sé què, tal. Pues, clar, els nens triaran entre un portfolio d'activitats, però els que ho tenen ja tan clar com per sortir d'allà i buscar un centre especialitzat o que potser a la seva escola no s'està oferint aquesta activitat o si s'està oferint no els hi fa el pes, no? Doncs això també és un al·licient, no? Veure que tenim tan bons, tan motivats. I els grups, bueno, tenim els grups plens, overbooking, i hi ha un grup que queden places, però en res s'acabaran també, perquè... Xulo. I fins quina edat feu classes? Fins a l'ESO. Bueno, fins a tercer d'ESO o així, més o menys, en aquest grup. El més gran que hi ha és de tercer. Que xulo. Sí. Llavors, allà deuen haver coses avançades. I escolta, Natàlia, imagina't que algú ens està escoltant i a la seva escola no ofereixen robòtica i no pot anar tampoc, o els grups estan plens. Què recomanaries que compressin o que aprenguessin les famílies, potser per ensenyar els caps de setmana o si veuen inquietuds interessants? A part de la Mochi Card. Mil coses. No, bueno, si no tenen l'activitat extraescolar i la volguessin tenir, doncs que ens contactin, evidentment. A la pàgina web és scratch.barcelona. Allà poden veure doncs, una miqueta tot el que fem i tot el recorregut que portem. I si volen fer alguna cosa més autodidacta a casa, doncs tecnologies de programació per blogs, Scratch, no sé, ara mateix, bueno, a l'Snap també, al final és pràcticament idèntic, tecnologies així, no? Programables per blogs, jo crec que és el... Que comencin això sense hardware, no? Sense cap robot, poden començar a aprendre... Sí, també, bueno, si tenen molt clar que els agrada els robots en moviment i tal, pues, que ho provin, no? Però sí que és veritat doncs, que nosaltres veiem en molts col·legis que tenen allà els kits de Lego que se'ls està posant la pols i bueno, doncs, una mica de llàstima, no? Que potser no se li dona l'ús que se'ls podria treure. Però, bueno, jo crec que això, no? Tot el tema muntatge Lego jo crec que també està molt bé, però sí que és veritat que jo ho veig com més algo per fer a casa, perquè en un entorn escolar se't perden les peces. Vist que no, llavors, clar, un kit de 800 euros que et perdis peces. Mira, i honestament, bueno, no he tocat molt Lego, però el no ser una tecnologia oberta, o sigui, jo crec que és molt interessant també des de molt petits ensenyar, no?, que les tecnologies han de ser obertes i sí. L'ideal és compartir i... Sí, jo crec que sí. I que puguis veure el que hi ha dintre. Sí, jo crec que això és important. També per tota la part de bueno, la comunitat que es genera. Scratch això ho té fantàstic, o sigui, és una passada. I també Scratch té una cosa que està molt bé, que és una mica d'un control intern, no? de l'ús que se'n fa. Si tu poses comentaris positius als altres projectes, vas guanyant com una sèrie de punts a la que portes un temps i hi ha certa activitat, també et com recompensen amb el badge de Scratcher i això et permet poder fer projectes de jugador. Vull dir que t'incentiven també en aquest aspecte, no? I també si de lo contrari, imagina que tu em fas un mal ús i que estàs pues, insultant els teus companys o qui sigui, estàs posant insults, allà van sortint alertes roges, sobretot si tens una classe, tu veus quin nen ha posat, qui ha posat i llavors ho pots tractar. Llavors t'apareix l'alerta, no? I després també, no sé si és a la segona o a la tercera, li tanquen el compte, li bloquegen. Vull dir que van per feina, no?, en aquests aspectes. O sigui, faltes de respecte, ninguna. Es fomenta molt la... Que bé que hi hagi aquest tipus de control. Exacte. I posar només comentaris positius o neutros, però no comentaris amb insults o coses d'això, no. Bueno, jo crec que està molt bé. Perquè al final també són nens la gran majoria dels que estan publicant projectes. També hi haurà alguna empresa i tal que publiqui el seu, però... Sí, ja tindran temps a experimentar el hate de les xarxes socials. Exacte. No? Allà zero hate. Ara està banejadíssim. Està molt bé. David, què més? Que ens oblidem de preguntar-li a la Natàlia. Jo tinc aquí preguntes, moltes havia apuntat, però crec que les he intentat fer totes, eh? O sigui, ara mateix, l'única que anava a dir jo és si un nen de 40 anys vol aprendre, també li diries el mateix, que entrés allà a mirar coses de Scratch i coses així, no? Els mateixos consells que li donaries a un nen me'ls podries donar a mi
si vull començar. Sí, sí, perquè també t'ho passaràs bé. O sigui, és que al final tenim com associat de que, ostres, tu ja et toca posar-te en tecnologies més avançades perquè ets més gran. No, comença per aquesta. Pren Excel, no? Exacte, comença per algo bàsic i després ja aniràs. Si veus que t'agrada, perquè clar, si comences per algo molt difícil, és que directament és difícil que t'agradi, perquè si no veus resultat, és que el tema és aquest. Bueno, és que la part que tu deies al principi de tot, a mi m'ha, no? O sigui, això és una mica, traslladant-ho ara el que intenten fer, no? Amb les metodologies àgils i això, els MVPs i aquestes coses, no? Al final no deixa de ser algo així, no? És que tu vagis veient els resultats dels teus propis avanços, no? Jo m'he ficat alguna vegada, no moltes, però a intentar aprendre Visual Basic o Python, aquestes coses, i ho he deixat sempre. Exacte. Bueno, tampoc podem fer que a tothom li agradi tot i que tothom sàpiga de tot. Al final, tothom té un perfil una mica diferent, a lo millor ets molt més bo en una altra àrea, ostres, doncs potser explota-ho, no? Mm-hmm. A vegades és com... Tinc la sensació com que fem un motllo, no? De tothom ha de tenir tot superbé. No, aquest nen destaca molt en això, potència-ho, aprofita-ho, saps? És com, o a lo millor això li costa més, reforça-ho, però en això és molt bo, saps? De dir, jo crec que no cal assenyalar el que ens costa sempre. Jo crec que també és molt important en els nens assenyalar en allò que hem detectat que són bons i que, perquè això és, jolín, saps? Si no, sembla que mai ets suficient, no? Jo crec que és millor, pues això, no? Que de dir, mira, tens aquesta fortalesa i l'has d'aprofitar perquè això, esto se te va muy bien i no és lo habitual, no? I ho has de saber. Bueno, el que deies amb les mates, no?, dels nens, els que no se li donen bé però en canvi tenen una sensibilitat artística brutal, no? En realitat moltes vegades estan, no?, etiquetats com a mals estudiants. Però sí. És que no té res a viure, no? És un tema... La teoria és que molts, no és que no se'ls doni bé, és que potser no els han explicat bé o no ho han entès bé o van faltar una classe. A mi em passava de petita, doncs, jo què sé, si anava un dia al metge, el dia següent no m'entenia de res i em sentia tontíssima i dic, jolín, i després penses, dius, no, és que he faltat una classe, vale. Però, saps, el fet aquest de m'he perdut alguna cosa. I clar, hi ha moltes coses, sobretot en matemàtiques, que si no les tens molt clares i molt consolidades, si arrossegues l'error, tot està malament, el següent que fas, no? El problema, doncs, el mateix. Si algú no t'ha quedat clar, doncs, a voleo, les mates no surten. No és... Doncs totalment. Moltíssimes gràcies, Natàlia. Jo crec que ha sigut superinteressant. Gràcies a vosaltres. És molt guai, això, que m'ha agradat de participar al podcast. La veritat que estic molt contenta. I també m'ha agradat molt veure-us i xerrar amb vosaltres i veure això que esteu bé. I ja em passaré, bueno, ja em direu com... Ja li donaré difusió, ja m'enviaré a les famílies... Exacte. Sobretot ara per Nadal, que solem fer una newsletter, doncs ja us posarem aquí perquè les famílies tenen nota. Perfecte, Natàlia. Moltes gràcies per tot. Gràcies, nois. Que vagi molt bé. Adéu. Adéu. Adéu.